Josep Serra presenta Escacs en Joc. Tota la informació del món dels escacs arriba cada setmana a Escacs en Joc, el programa amb més estratègia de la ràdio. Un repàs a l'actualitat setmanal i les veus dels protagonistes del món dels escacs. Escacs en Joc. Presenta i dirigeix Josep Serra. Bé, i ara seguirem amb l'entrevista amb en Marc Pera, que ja vàrem entrevistar el dimecres passat, però ens vam quedar a mig. Marc, bona tarda. Bona tarda i encantat de tornar a ser aquí. Perfecte, i nosaltres també. Tot un luxe. Gràcies. Doncs recordem que en Marc és jugador del Club d'Escacs La Lira de Barcelona, també és monitor d'escacs i entrenador particular d'escacs, i molt introduït a les xarxes en el món dels escacs, en el món de l'ensenyament, i per tant, continuem. Marc, endavant, vinga. Perfecte. Molt bé, el que te volia preguntar és, has fet treballs de recerca? Doncs sí, realment jo em vaig fer un sobre la influència de Bobby Fischer al món, però el que m'he centrat més és, a través del meu canal de YouTube, investigar què hem fet altres treballs de recerca sobre els escacs. Sí, que siguin educatius, terapèutics, socials. Sí. I, per exemple, de moment, hem entrevistat a Clara Prats, que ens ha exposat el seu treball de recerca sobre com introduir els escacs a l'etapa infantil a Sant Vicenç dels Horts. I, a més, des d'una experiència pràctica. És a dir, que ha sigut un treball de recerca que s'ha portat a l'aula. Molt bé, sí. Llavors, també, l'altre treball que ja hem presentat és el d'Escacs i Dona de l'Alba de Lomas, que s'enfoca més en la seva experiència personal de com s'ha sentit sent dona, és jugant escacs i també contrastant-ho amb diversos esports que ha investigat. Carai, Però no només són treballs de recerca el que exposo, també són treballs d'investigació. La meva idea és exposar i donar veu a treballs de recerca, que serien els de final de batxillerat, a treballs de fi de grau, de final d'universitat, sí. o treballs de fi de màster, o fins i tot doctorats. Per tant, la meva idea és donar veu a investigacions d'escacs que almenys investiguen per les xarxes, de tant en tant es fa, a plataformes com Expocher, però no s'acostuma a fer tant. I n'hi ha molts, però que no s'exposen. Sí. Llavors, jo vull donar veu. Molt bé. I també estic buscant un lloc on poder-los publicar, alguna pàgina web. Així que si algú coneix alguna que està benvinguda, doncs endavant. Molt bé. Veus? Per exemple, a Ajedrez de l'Escola n'hi ha alguns, però no hi són tots, ni molt menys. És molt difícil arribar a tots. Exactament. I, per exemple, de treballs de fi de grau he aconseguit presentar un de l'Angèlica. L'Angèlica és una noia de 20 i escaig anys que té esclerosi múltiple. Per tant, té una malaltia degenerativa. Sí. I ella ha fet un treball de fi de grau sobre com aplicar els escacs terapèutics. Per tant, ella és alumna, ho pateix en primera persona, també ha sigut tallerista i també ha sigut investigadora, que ha fet un treball de fi de grau sobre això, així que és ideal. I tant. I l'altre treball de fi de grau que ja hem exposat és el de Marc Maig sobre les funcions executives, que justament el vaig conèixer a les jornades d'escacs de Girona. Sí, exactament. Vam fer contactes i al final es va exposar el seu treball de fi de grau. Veus? Molt bé. Està molt bé. I també justament, respecte al meu canal, el que voldria destacar és el blog de Reenigma, que és diferent, aquest vídeo, i és més curt, on vaig anar a Sitges, quan es feia el campionat del món femení, i vaig tenir el plaer de jugar contra ell i també d'entrevistar a la seva gent, a la gent que anava a jugar contra ell i que estava allà al voltant mirant les partides. I aquest és el vídeo que ha tingut més èxit. Està bé, això. I també voldria agrair molt, especialment, la col·laboració de l'Eduard Domínguez amb les entrevistes, iniciatives que m'ha donat un cop de mà, entrevistant i preparant també. Veus? Està molt bé. I també destacar que, pel que fa al meu canal de YouTube, si algú em volgués ajudar en tema edició, perfecte, perquè amb tot el que faig, universitat, carrera, classes i temps lliure, etcètera, no tinc temps per posar-m'hi i per editar bé els vídeos. Però tot i així, estic molt orgullós del que hem aconseguit al meu canal de YouTube, perquè hem tocat diversos temes que ja els hem anat exposant. Sí, està molt bé, Marc. Sí. També agraeixo que tu m'ajudis a donar veu. Sí, home, clar. A veure, és que, caram, tot això és donar-te veu a tu, però també en els escacs, entens? I per tant, és la idea. Exactament, és una manera també... Per exemple, fer-ho pel canal de YouTube té l'avantatge que els temes queden clarificats.
i tens el títol. En canvi, la ràdio, que és més constant, però no pots posar el títol de què va cada tema que tractes a cada programa. Sí, tot té els seus pros i els seus contres. Així és. Exactament, com tot, com una partida. Com una partida d'escacs, és que la vida és una partida d'escacs, en cap de la fi. Exacte. Molt bé. Doncs va, seguim, Endavant. Sí, això. La següent pregunta que te vull fer és com veus els escacs aquest any 2022? Doncs bàsicament com la reobertura, com la tornada a la normalitat. Un creixement de l'interès per les escoles i també pels escacs educatius i que de retruc, com ja hem comentat la setmana passada, més nens extraescolars que s'apuntin i que també participin a tornejos. I no només dels nens, sinó també de persones grans. I bàsicament per tres coses, per tres aspectes. Aprofitar el llegat del Gambit de Dama per el gran paper que ha fet Rei Enigma en la difusió dels escacs i, finalment, per l'escac llimat al Covid que estem fent com a societat. Clar. Està molt bé. Per tant, el futur dels escacs el veus? Prometedor, amb una paraula. Perfecte, molt bé. Per tant, de lògica... I realment, prometedor per què? Perquè nombroses aplicacions es van desenvolupant i compartint com estem fent aquí. Per exemple, aplicacions educatives que es comparteixen per diferents plataformes. Una podria ser el blog de Hedo, Aquest és una comunitat d'escrits educatius que lidera Joaquín Fernández Amigó. I em sembla molt interessant que es comparteixin aquests recursos a través d'un blog. També es fa diverses webs, com podria ser Ajedrez de l'escola, que la porta més aviat la Mídia de Montreal, la coordinadora dels escacs a les escoles d'Aragó. I alguna altra web, com per exemple Escacs de colors o Ajedrez de colores, que porta el Ramon Pérez, el coordinador de les escoles FEDAC. Sí. I llavors també blogs personals, com jo destacaria el de Xavi García Bou, que em sembla un mestre referent. Sí. Del qual jo m'he inspirat moltíssim. I el seu blog, us recomano molt que li doneu un cop d'ull. Sí, està al Prat de Llobregat, sí. I llavors jo penso que gràcies a tots aquests recursos i a l'enriquiment de jornades, d'escacs educatius i també de formació de mestres, jornades com per exemple que es farà el proper 21 de maig a Vila-seca. A Vila-seca, sí senyor. I doncs el programa d'escacs de l'escola encara creixerà més i per exemple s'acabarà desplegant també de manera generalitzada a l'etapa infantil i en un futur també secundària. Exactament, esperem que sí. I també els terapèutics, i els veig prometedors perquè hi ha una expansió i cada cop s'aplicaran més i de manera més generalitzada. Exactament. Amb patologies com Alzheimer, demències, malalties degeneratives, el TDAH, etc. I com? Doncs amb apps com, per exemple, per tractar el TDAH, el videojoc que crea Maria Rodrigo, que em sembla molt interessant i que d'aquí poc es comercialitzarà. A partir d'un treball, d'un doctorat, ha sorgit aquest videojoc que d'aquí poc es donarà encara més a conèixer. Exacte, sí. Hi ha apps com Gymchess per treballar el que és els escacs terapèutics. Sí, està clar. I també personalitats com Juan Francisco López Fernández, que és un aficionat als escacs que ha investigat molt sobre aquest món i ha dut a terme diversos tallers i també formacions. Per exemple, en col·laboració amb el famós psicòleg d'escacs, Carlos Martínez, per Sitges, ha fet una formació d'habilitats cognitives, on jo he tingut el plaer d'assistir per conèixer de primera mà el que són els escacs terapèutics. I això m'ha ajudat, per exemple, a nodrir-me i a conèixer altres persones i per escriure un article sobre les propostes per fer Sant Jordi, doncs m'he basat en tots els coneixements que ja tenia i que havia escrit, per exemple, aquesta formació per incorporar alguns elements que m'han ajudat a fer l'article millor. Exacte, sí. I després els competitius avançaran adequadament gràcies a que hi haurà més jugadors. Exactament. I en definitiva, per resumir-ho, es popularitzaran els escacs perquè ja es veuen més com un joc divertit i no tant per friquis. Exactament, sí senyor. Sí. No, encara hi ha molta gent que diu els escacs és per gent molt intel·ligent. No.
Així és, però a poc ja sabem que la societat canvia molt lentament. Exacte, sí. Per tant, es va canviant la concepció social, una mica com amb els escacs femenins, també. Això mateix, sí. Ara te volia preguntar dels escacs femenins i també te volia preguntar sobre el futur dels escacs d'edats, però de fet ja ho has dit i per tant, tots endavant. Perfecte, sí. Voldria matisar una cosa que... Digues. Els escacs femenins encara és més important canviar la concepció social perquè els escacs es vegin també com un esport, un joc de dones i de nenes. Exacte, sí. Però ho veig molt difícil perquè, com he dit abans, la societat canvia molt lentament. I novament, com sempre, l'educació juga un paper fonamental. Però bé, igualment no és l'únic camp de batalla, també n'hi ha d'altres. Exactament, sí. I jo, per exemple, sí que veig que hi ha diferència. Per exemple, com diria Maria Rodrigo, que és psicòloga també, les dones tenen més capacitat de memorització. I per això hi ha la frase que es diu que t'estudis obertures de les dones perquè les saben molt bé. I realment és un estereotip però que és real. Les dones memoritzen millor, per tant, normalment apliquen millor les obertures. Sí, esclar. I els homes reconeixen millors patrons en general. Això ha estat demostrat de manera generalitzada. Sí. I també en un estudi fet per Maria Kubel, doncs els homes lluiten més, tendeixen més a abandonar més tard. Llavors sí que hi ha diferències, però igualment penso que hi hauria d'haver paritat pel que fa sobretot en els escacs competitius per jugar, perquè com els terapèutics acostuma a ser més igualat, o de vegades fins i tot em comenta Juan Francisco López Fernández que hi ha més dones. Sí. I de vegades per això en els escacs competitius mesures de discriminació positiva, com podria ser que hi hagi premis femenins, els semblen interessants perquè tenen una repercussió a curt termini, però moltes vegades a llarg termini no he sabut veure l'efecte desitjat. Perquè a llarg termini ja fa temps que es van aplicant aquestes mesures i no canvia. No, exactament. Potser és una qüestió més social. Exactament, sí, jo crec que sí. Les mesures aquestes també em semblen injustes pel que fa a altres nens, que jo ho he patit personalment. Exactament. De fer-ho millor que una nena i que la nena tingui una copa i tu no. Tingui el premi. Sí, però bé, és molt difícil combatre-ho. I és un canvi, jo penso que social. El fisiològic també hi és, però el més important és canviar la mentalitat social de la gent. Sí, està clar. Sí. Molt bé, Marc, molt bé. Continuem. Ara es jugarà a Madrid, el proper juny-juliol, el torneig de candidats per al títol mundial. Va bé? Què penses d'això? Ostres, doncs jo penso que és una magnífica oportunitat, perquè així tindrem els grans jugadors de l'elit mundial a prop de casa. I persones interessades, doncs, serà més fàcil que es pugui anar a veure cara a cara i veure els ídols i fins i tot conèixer-los en persona. Més facilitat també per algú que vulgui fer entrevistes per aconseguir-ne alguna, de totes les personalitats que hi vagin, i ho trobo una oportunitat per donar-se a conèixer aquí a Espanya. Sí, molt bé. I per donar a conèixer el que són els escacs. Sí. I sincerament no penso que la repercussió sigui tan gran com la del maig de Karpov Kasparov de Sevilla. Exacte. Però realment se'n parlarà més a les notícies i a veure si també influeix que els escacs s'incrementin. Està clar. Justament és un altre motiu perquè crec que el futur dels escacs és prometedor, que això ajudarà a que encara hi hagi més interès pels escacs. Esperem. Va, i anem acabant, Marc. Una altra pregunta. T'agrada més jugar presencialment o online? No hi ha color. Presencialment, pel contacte i per conèixer gent. Sí, senyor. I per això, ara que no en tinc gaire temps, jo només jugo presencials. No jugo cap partida online. I amb la Covid, per això? Amb la Covid sí que vaig jugar una mica online. Clar. Sí, però ara que ja la normalitat no jugo mai. Però també m'agrada, però com que prefereixo presencial i no tinc temps, doncs només faig presencial. I per acabar, quan comences una partida amb blanques, quin moviment t'agrada fer? Doncs molt senzill, E4. Soc molt versàtil en aquest aspecte. Així que ja sabeu quina jugada faré. Ja us podeu preparar. Potser canvies d'aquí poc. No ho sabem.
Potser. Difícil, però potser. Molt bé, Marc. Doncs vinga, va. Ho deixem aquí. Moltes gràcies per haver participat. Doncs res, Marc, a reveure. I com sempre dic, salut i escacs, que és molt important, això. Sí, senyor. Salut i escacs, sí, senyor. I endavant amb els escacs. Sí, molt bé. Compartir iniciatives, perquè compartir és créixer. D'acord, perfecte. Molt bé, doncs vinga. Gràcies, Marc. Vinga, adéu, a reveure. Josep Serra presenta Escacs en Joc, el programa amb més estratègia de la ràdio.